Bueno, primer de tot, doncs, donar-vos les gràcies als que heu vingut i que heu tingut l'amabilitat de venir en un dia que em sembla que hi ha futbol, que hi ha xerrades d'astrologia, que hi ha moltes altres coses, però heu vingut i vull donar-vos les gràcies. Pels qui no em conegueu, doncs, el meu nom és Helena i sóc activista de l'Associació Animalista Libera, una associació que es dedica a divulgar la filosofia dels drets dels animals i com a efecte pràctic el veganisme. Potser alguns de vosaltres no sabeu què és el veganisme, ara ho explicaré, quines funcions té i amb quina finalitat doncs, hem adoptat aquest estil de vida. Bé, aquesta paraula deriva del mot vegan, és un mot anglès que traduïda al català és vegà i va ser creada l'any 1944 a Anglaterra per Alice Shirley i Donald Watson. La paraula vegan o veganism es va crear amb la finalitat de diferenciar els vegetarians que no consumeixen cap producte que exigeixi la mort dels animals dels vegetarians que, a més de no consumir aquells productes que deriven de la mort dels animals, tampoc consumeixen els productes que deriven de la seva explotació. Això, l'etimologia de la paraula deriva de vegetarian. És una etimologia molt senzilla que es va doncs, fer a partir de l'inici i del final de la paraula. I va ser amb aquesta finalitat, clarificar-ho, diferenciar-ho. No només per la filosofia de no matar-los, sinó també de no utilitzar-los, perquè no és una utilització justa, és una explotació. I aquest plantejament el que pretén és guardar el respecte cap a totes les espècies, sense diferenciar-les, tenint en compte doncs, que cada espècie té els seus interessos, té el seu dret a viure en el seu hàbitat natural i que ha arribat a un punt en què el grau de desenvolupament tecnològic i els coneixements que té la humanitat ja ens permeten viure sense necessitat d'explotar els recursos animals. Però això ja no és just continuar amb aquest sistema que és veritat que fa molts anys que dura, però ja no és just continuar vivint explotant els animals. També m'agradaria deixar molt clara una cosa, perquè moltes persones, quan els hi parlem de veganisme i els expliquem doncs, que no mengem carn, que no bevem llet, que no mengem formatges, que no mengem pastissos que portin nata i qualsevol producte d'origen animal, les persones es pensen que és una dieta molt sacrificada. I a mi m'agradaria deixar molt clar que els vegans no excluïm o no renunciem, simplement substituïm. Perquè tots els productes d'origen animal es poden reemplaçar de manera molt més fàcil del que en principi ens pot semblar. I tot això es fa sempre amb la finalitat d'evitar patiments als animals, d'evitar aquestes injustícies que es cometen constantment contra ells. Motivacions per fer-nos vegans, principalment la majoria de la gent opta per aquesta filosofia per motivacions ètiques antiespecistes. Quan parlem d'antiespecisme o del mot especisme, estem parlant de la discriminació que fem dels animals pel fet de considerar-los inferior a nosaltres pel fet de ser d'una altra espècie. Igual doncs, que fa molts anys el racisme estava molt arrelat a la societat i la majoria d'europeus, tot i que jo penso que encara és molt comú, sentien un sentiment de superioritat natural cap als altres pobles que no fossin diguem de la, que pertanguessin més que a l'espècie blanca al món de la cristiandat. Aquest eurocentrisme, aquest sentiment de superioritat natural estava molt, molt estès fins al segle XIX a Europa i fins ben entrat al segle XX. I aquest sentiment de superioritat natural és el que moltes persones senten cap als animals. Igual doncs, que abans doncs, els europeus sentien doncs, sobre els africans, sobre els amerindis, sobre els asiàtics, etc. Ara la ciència ha demostrat que això no té cap mena de sentit, però aquest sentiment natural i aquest eurocentrisme o podríem dir aquest etnocentrisme occidental encara està molt arrelat a la nostra cultura i òbviament doncs, també el masclisme, no? Aquesta superioritat de que els homes doncs, òbviament eren més que les dones i encara es veu molt, molt reflectit en l'àmbit econòmic, no? Que normalment qui controla les grans empreses, qui controla els grans organismes de l'Estat encara són en molta més proporció homes que dones, tot i que hi ha dones ja que tenen papers molt importants, però majoritàriament els grans empresaris, els grans polítics, els més rics del món solen ser els homes. També hi ha motivacions ecològiques per fer-se vegà.
Òbviament, doncs, el respecte als animals és una filosofia que ha d'anar d'acord també amb l'ecologisme, però només per un tema de sostenibilitat econòmica hi hauríem d'optar almenys per una dieta que exclués la carn. I si pot ser tots els productes d'origen animal, encara millor, perquè la ramaderia, encara que sigui una activitat antropogènica que pensem que no genera contaminació, és un gran pes pel planeta, ja que implica que haguem de cultivar moltíssimes superfícies per poder crear pinsos per alimentar tot el bestiar, que haguem de desforestar per posar-hi cultius per alimentar el bestiar, per posar-hi les granges, i un seguit de costos agrícoles i ecològics molt importants. També una gran demanda d'aigua i, òbviament, els fems, tot el que generen les granges industrials, té un impacte ecològic molt important. Tot això ho veurem també més detalladament després. I també motivacions econòmiques. Hi ha gent que ha optat per portar una dieta més vegetariana o per excloure els productes d'origen animal, perquè en el món actual es cultiva més gra, més soja, més aliments per alimentar bestiar que no per alimentar persones. I això és perquè els qui mengen carn cada dia consumeixen 10 vegades més que si ho fessin menjant vegetals. Ara ho veurem més detalladament. Anem a parlar primer de les motivacions ètiques. El nom d'aquesta xerrada era Drets dels animals. I era, doncs, amb aquesta finalitat d'informar, de per què, més que per explicar què són, per què els hem de demanar, per què han de ser legítims i com, doncs, podem comportar-nos per respectar-los. Començaré jo, com que sóc historiadora, sempre m'agrada molt parlar dels orígens de qualsevol moviment social i de qualsevol pensament. La primera vegada que un filòsof va escriure sobre drets dels animals va ser el segle XVIII a Anglaterra, i era un filòsof que es deia Thomas Taylor, i va parlar de donar drets als animals en una obra que es deia La Vindicació de Brutus. Aquesta obra era una obra totalment burlesca, irònica, que parodiava la vindicació dels drets de les dones que havia escrit la Mary Wollstonecraft. La Mary Wollstonecraft seria la mare de la ideologia feminista de tot el món, un moviment que va començar sobretot a Anglaterra. Després també es va estendre molt per França i Alemanya, però el pol impulsor va ser Anglaterra. La Mary Wollstonecraft en aquesta vindicació va plantejar coses molt bàsiques que ara ningú es qüestionaria, com el fet de que les dones també eren éssers racionals i que per tant mereixia que se les tractessin amb la dignitat que correspon. Plantejava donar drets a les dones i drets molt bàsics, i va ser el primer manifest feminista que va ser escrit pròpiament per una dona. El senyor Thomas Taylor, que era un filòsof de la Universitat de Cambridge, li va contestar de manera burlesca que si s'havien de donar drets a les dones, per què no donar-ne també als animals? I va plantejar també el tema dels drets als animals. Tot i que la Mary Wollstonecraft plantejava tots aquests drets que ara són molt bàsics i que ningú discutiria, això va generar moltes burles. El senyor Taylor li va contestar, però molta més gent de l'elit intel·lectual es va burlar d'ella, en ple procés d'apogeu del moviment de la Il·lustració, que és aquest gran moviment polític, intel·lectual i moral que ha fet, doncs, que els països europeus més avançats tinguin sistemes democràtics i es tingui en compte, doncs, el dret jurídic de les persones. Bé, aquí us he posat una imatge d'un filòsof al qual, doncs, els animalistes li han de tenir molt apreci, que és en Jeremy Bentham. El senyor Bentham li va contestar en el senyor Taylor, ell també era un filòsof de la Universitat d'Oxford, i li va contestar al senyor Thomas Taylor que ell estava d'acord en que tinguessin drets les dones i en que tinguessin drets els animals. I en una obra que es diu Introducció als principis de la moral i de la legislació, l'any 1789, va partir del següent raonament moral a l'hora de considerar també els animals com a éssers mereixedors de respecte. I ell plantejava que la qüestió no és si parlen, si poden raonar, si són racionals o no, sinó que l'únic que és moralment rellevant és el fet de si poden patir o no. I avui dia
encara que en aquest país tenim alguns catedràtics que diuen que no, que certs animals no pateixin, la comunitat científica internacional està d'acord en que realment els animals poden sentir tant el dolor físic com el dolor psicològic. I per tant, segons aquest raonament moral, mereixen un respecte. Moltes vegades ens han dit, sobretot a les persones, que sempre doncs, hem demostrat compassió i sentiments cap als animals, que no ens preocupessin tant, que no són intel·ligents com les persones, que són éssers irracionals, que ni tan sols poden parlar, però res de tot això és moralment rellevant. Al cap i a la fi, el que hem de tenir en compte és si els hi podem fer un mal que els hi causi patiment o no. I per tant, mereixen aquesta consideració moral. Aquest és el raonament bàsic. Avui en dia també s'argumenta per anar recolzant i enriquint els raonaments de Jeremy Bentham, que per exemple hi ha persones que per malalties, que perquè han patit accidents o per circumstàncies diverses, ja no són capaços de fer raonaments morals ni de parlar ni de desenvolupar les seves facultats intel·lectuals, i no per això deixen de mereixer la nostra consideració moral. És, per exemple, el cas dels disminuïts psíquics profunds o les persones que pateixen malalties neurodegeneratives o que per algun accident han quedat clínicament morts. Per exemple, segurament cap legislador, cap país aprovaria que en el cas d'una persona que hagi quedat en coma profund o clínicament morta, un grup de metges s'apoderessin del seu cos per fer experiments. Ningú segurament no ho aprovaria, això. La llei això no ho permet, perquè encara doncs, li hem de tenir una consideració moral perquè és persona. I òbviament tampoc no podríem fer res que atemptés contra la seva dignitat. I les motivacions ecològiques. Hem de pensar que per fer-se vegà no només hi ha d'haver motivacions animalistes que privin els animals dels seus patiments o vitals i la mort, com ha fet ja no necessari en el nostre grau de desenvolupament. També hi ha motivacions ecològiques que ara desenvoluparé més, ja us heu avançat abans. Una dieta vegana és la més sustentable de totes les possibles, perquè actualment en el món hi viuen, em sembla que ja són més de 8.000 milions de persones, no? Perquè com que la demografia creix tan ràpida, el món de fet podria arribar a alimentar tothom, però no de qualsevol manera. No tot el món pot tenir els hàbits de vida que tenim en països com el nostre, o els que anomenem hàbits occidentals. No tothom pot permetre's el luxe de menjar carn cada dia, perquè si tothom volgués menjar carn cada dia, necessitaríem un planeta que fos 5 vegades més gran del que és el tamany de la Terra, perquè cada vegada que mengem animals estem menjant 10 vegades recursos vegetals. Per exemple, perquè una carn, per obtenir un quart de quilo de boví, prèviament la vaca s'ha de menjar 10 quilos de cereals. O sigui, amb la mateixa quantitat que fem un quilo de carn, faríem 10 quilos de pa. Per tant, això implica molts més recursos, també implica molta més quantitat d'aigua, molta més quantitat de terra. Segurament molts de vosaltres haureu sentit a dir que el país del món que més carn menja és els Estats Units, i després els segueixen altres països que han derivat de colònies com Austràlia, com Argentina, com el Brasil. Aquests països tenen tanta tradició de menjar carn perquè quan hi van arribar els primers colons europeus tenien molt d'espai disponible per poder expandir tant cultius com carn. La gent d'Europa del segle XIX no podia menjar tanta carn com avui en dia, i molta gent doncs, tenia desig de poder-ne menjar molta perquè només podien menjar carn cada dia les persones d'un estatus social molt alt. I els americans van poder començar a menjar molta carn perquè van arribar a un país on tenien una terra immensa. Els europeus, per exemple, el tenien molt limitat. Per això la seva dieta, el seu estil de vida, implica molt, molt més ús de recursos naturals. Això ho heu entès o no? Sí? Va, perfecte. I també doncs, les motivacions econòmiques, que estan molt relacionades amb les motivacions ecològiques. El fet de que uns mengin molta carn i altres es privin de molts aliments o pateixin fins i tot malnutrició és el fet d'aquest repartiment desigual, el fet de que es cultivi més per alimentar bestiar que no pas per alimentar persones,
un tema també molt relacionat amb els transgènics, perquè la majoria dels transgènics no es cultiven per destinar-los directament al consum humà, sinó a la fabricació de pinsos, o per exemple també el tema de la soja. Moltes vegades quan dius que ets vegetarià et diuen ah, però menja soja, la majoria de soja és transgènica. En realitat, la gran majoria de la soja transgènica que procedeix actualment del Brasil i que en molts casos doncs, el Brasil exporta a Europa, s'envia per fabricar el pinso pel bestiar, no per destinar-la directament al consum humà. O sigui que els que es mengen la soja transgènica en realitat són els que mengen carn procedent de bestiar de granja industrial. I tot això té un desastre ecològic i econòmic, perquè al cap i a la fi hem de ser conscients que quan parlem d'alimentació, l'ecologia es tradueix en l'economia. I el desastre i la desigualtat econòmica o aquestes aberracions ecològiques que fem té conseqüències econòmiques nefastes. I aquí us he posat també els quatre camps principals d'explotació animal. Potser si matitzéssim en podríem encara veure algun més, però bàsicament serien la indústria de l'alimentació, la vestimenta, encara que podríem matitzar més la indústria de la moda, l'experimentació i l'entreteniment. Poso primer l'alimentació perquè si hi ha una indústria que és en més quantitat i potser fins i tot amb més crueltat amb els animals, és la indústria de l'alimentació. Hauríem de posar l'èmfasi en la indústria càrnica. Però tot i que la més evident és i la més cruel en més quantitat i amb més crueltat és l'alimentació, és la que a més gent li resulta més difícil de veure i d'entendre. Per exemple, si féssim una enquesta pel carrer i preguntéssim a les persones si ells serien capaços de matar per si mateixos un animal per poder-se'l menjar, segurament la majoria de gent ens diria que no són capaços. No obstant, la majoria doncs, se'n van al supermercat i es compren un producte càrnic que ja no sembla un animal. Ja el compren empaquetat, el compren d'una manera molt higiènica, que ja no té cap semblança, ja ningú podria imaginar que allò ha estat un animal, que havia tingut vida, que havia tingut un patiment, que era un animal que potser nosaltres ens podíem haver acariciat i que fins i tot doncs, haguéssim tingut uns sentiments d'empatia cap a ell. Tot i que l'alimentació és el que més, la majoria de gent és la que li costa més d'assimilar i fins i tot més de veure. Moltes vegades segurament hem estat en protectores d'animals, hem estat en persones que es desvivien i que renunciaven, per exemple, a moltes coses per poder cuidar gossos o gats i no obstant després es menjaven un entrecot o a vegades també botifarrades benèfiques per una protectora. Molta gent encara li costa molt fer aquesta relació, tot i que és el més evident perquè és una indústria que viu de la mort dels animals i de processar els seus cossos com a aliments. Per exemple, moltes persones a mi m'han dit que el fet de menjar carn és algo que s'ha fet tota la vida i que, tot i que no els agrada, forma part de la natura, no? Que és la cadena antròfica i que els animals també es maten entre ells i que és una llei de vida i que encara que no ens agradi el món és així des d'aquest món i que no ho hem d'entendre com una injustícia, sinó que la natura és així. Aquí hauríem de matitzar moltes coses. Segurament, si nosaltres fóssim animals salvatges i que visquéssim com els animals del paleolític, en algun moment si tinguéssim l'oportunitat de caçar algun animal per sobreviure, segurament ho faríem. I no estaríem intervenint en el medi de manera nociva com estem fent en l'actualitat. I potser tampoc no estaríem fent una injustícia. Seríem com qualsevol animal, en el nostre cas un omnívor, no un carnívor, un omnívor, que en algun moment podríem caçar algun animal per sobreviure. I aquesta seria una part de la natura que, tot i que jo entenc que és cruel, és així. No obstant, en l'actualitat, l'ésser humà sedentari, a partir del neolític, comença a domesticar animals. El fet de domesticar ja implica una relació de jerarquia, la qual cosa no és natural, perquè nosaltres, quan dic nosaltres, dic la humanitat en general, el que fem amb els animals és tenir-los reclosos i criar-los explícitament per matar-los i menjar-los, la qual cosa ja no és justa, perquè no és que estiguem en un medi natural, els hem privat de llibertat
des del moment del seu naixement i els hem tingut en un espai reclosos amb la finalitat de matar-los, la qual cosa ja no està dintre de la cadena natural. Cap altre animal fa una cosa així. Només l'ésser humà una vegada s'ha tornat sedentari i ramader. I això ja inclou una injustícia. En l'actualitat, doncs, les granges industrials han fet que moltes persones o moltes empreses es poguessin enriquir a costa de tenir els animals confinats. Aquests sistemes estan molt estesos a pràcticament tot el món occidental i han buscat una producció molt més ràpida per tal d'engreixar més ràpidament els animals, produir carn, que perquè en puguem tenir cada dia, i també, òbviament, una baixada de la qualitat del producte, però sobretot ha generat uns enormes patiments als animals, que no tenen llibertat de moviment, no poden desenvolupar el que seria el seu comportament natural, i molts animals, doncs, potser l'únic dia que poden sortir a l'exterior és el dia que passen de la granja al camió per anar cap a l'escorxador. I així són les seves vides. Això, òbviament, comporta un gran patiment pels animals. Molta gent segurament això no s'ho ha plantejat mai. Potser sí que sap que les granges d'ara no són aquells espais aparentment bucòlics que existien més o menys fins abans de la Segona Guerra Mundial, perquè després de la Segona Guerra Mundial a Europa, doncs, pràcticament tot el que és la indústria càrnica es va industrialitzar molt, però pràcticament ja tots els animals són així. Ara s'està recuperant molt la ramaderia ecològica, la ramaderia extensiva, però no obstant, tot i que sigui menys cruel i que vagi més acord amb el medi ambient, avui en dia ja no és necessari matar animals. I si no és necessari, hem de considerar que no és just. També hi ha un problema amb els derivats dels animals, per això són vegans i no vegetarians. Per exemple, la llet. I òbviament, abans de ser vegana, vaig ser durant molts anys abans vegetariana, fins que també vaig, doncs, informar-me més i vaig veure que la llet tenia més pros que contres. Moltes persones pensen que el fet de que nosaltres tinguem vaques i que ens donguin llet és senzillament una relació de simbiosis que estem amb les vaques, que les vaques estan cuidades, estan ben alimentades i a canvi elles donen llet. Potser sí que existeixen algunes granges on no es tenen mètodes tan cruels amb les vaques, però no hem d'obviar que les vaques no són lliures, que les vaques viuen en un règim de jerarquia on elles tenen gairebé la categoria d'esclaves o gairebé de màquines de produir llet, i que és un sistema que també els hi comporta enormes patiments. Més d'altra banda, hem de pensar que si no estem d'acord en que es matin animals per menjar, no podem aprovar la indústria làctia, perquè si no hi hagués una indústria dels làctics, no hi hauria un proveïdor de vedells pels escorxadors, ja que les vaques, per anar donant llet, han d'anar tenint vedells. Aquests vedells, si més no els mascles, no interessen a la indústria làctica i el que es fan amb ells és vendre'ls als escorxadors. És una indústria que es necessita l'una amb l'altra, no? Tenen una connexió de proveïdor i comprador. I d'altra banda, també en granges com aquesta, una granja, doncs, industrial, en què es muny la vaca per sistemes ja totalment mecanitzats, en aquest tipus d'indústries les vaques vivint en aquestes condicions només poden viure uns 4 anys, perquè la seva salut es degrada molt ràpidament. També moltes vegades el que es fa és donar-los algun tipus d'hormona, algun tipus d'alimentació que fa que encara produeixin més llet de la que farien de llet natural. Això els degrada molt la salut, i si les vaques en un estat de condicions de vida d'acord amb el seu medi, viurien uns 20 anys, amb aquestes condicions en viuen només uns 4. Després, al cap de 4 anys, també se les envia als escorxadors i es fa, doncs, o menjar per animals de companyia, per gossos o per gats, o hamburgueses per empreses de cadenes ràpides, de cadenes de menjar ràpid. Amb aquestes condicions és car de poca qualitat, però que també tard o d'hora la indústria lletera, quan ja no li interessi aquesta vaca perquè produeix menys llet, també la farà enviant un escorxador. I amb els ous, doncs, amb les gallines passa una cosa semblant com amb les vaques. Potser la gent pensaria, bueno, un ou encara no és senzillament un embrió, encara no estem parlant d'un animal format, segurament no faci cap mal si en mengi un ou.
Primer hem de matitzar que les condicions de les gallines ponedores també són molt dolentes. Potser està pitjor que les de les vaques, però tampoc es tracta de comparar-ho perquè amb dues són molt negatives, òbviament. Les gallines, que són animals socials, animals bastant intel·ligents, tot i que els pollastres són animals que hem despreciat molt, l'avicultura potser és el tipus de ramaderia on hi ha més despreci cap a l'animal, viuen en aquest tipus de gàbies confinades. Això els hi comporta que desenvolupin moltes patologies, i el fet de viure amb aquesta aglomeració a vegades les fa tornar agressives, no? Perquè no disposen d'un espai vital. El que fan també en aquests casos és tallar-los el bec perquè no s'agredeixin entre elles. Una vegada es va fer un acte animalista reivindicatiu que a mi em va agradar molt, que era el fet de crear una aglomeració al metro, no? I deien, és incòmode, no? Viatja així, doncs, per exemple, les gallines ponedores viuen tota la seva vida així. També, per exemple, ningú em rebat el tema, per exemple, dels ous ecològics i de les gallines que viuen en llibertat. Ningú vol rebatre això, perquè també ho podem comentar. Hi ha algun ous d'aquests que diuen que viuen gallines en llibertat? Òbviament, no et diré que si has de comprar ous, que com a mínim els compris de les gallines que viuen en unes condicions més dignes. Però bueno, de tota manera, es pot viure també sense ous i sense el fet de no tenir cap animal sotmès a cap tipus d'explotació. Potser, doncs, òbviament no negaré que si jo fos gallina i pogués triar en viure com aquestes gallines o en viure en llibertat, triaria viure en llibertat. Però hem de pensar que amb el grau de desenvolupament que tenim avui dia no necessitem explotar els animals per res. Per tant, no és just. Ja no és just que vivim que visquem a costa de l'explotació dels animals. I molta gent, per exemple, que es planteja posicions contra aquest sistema econòmic que tenim, que és tan injust, hem de pensar també en tot moment que un dels pilars d'aquest sistema és l'explotació dels animals, perquè la indústria de l'alimentació és una de les més grans del planeta, perquè alimentar-se s'han d'alimentar tot arreu, i a tot arreu consumeixen productes d'origen animal, i aquesta explotació es basa en l'explotació dels animals. Després, l'indústria de la vestimenta. També jo, molt abans de fer-me vegana, quan ja era vegetariana, encara doncs, tenia algunes sabates o alguna jaqueta que tenia algun derivat de pell dels animals. I en un principi, sense tenir informació, jo pensava que la pell era senzillament un subproducte de la indústria de la carn, que els animals els mataven per la carn i després s'aprofitava la pell. Potser això sí que era així en els inicis, però actualment el que és la indústria de la moda genera tanta demanda que la demanda de cuir per si sola, per fer moda, per fer calçat, per fer cinturons, per fer accessoris o tot això que es fa avui dia, ja seria per si sola. Per tant, tampoc podem, si no aprovem el que fa la indústria càrnica, tampoc podem aprovar la indústria del cuir. Perquè la demanda, aquí us he posat alguna cosa, un tipus d'estora, que a vegades n'hi ha en algunes botigues. No sé qui posaria una cosa així a casa seva, perquè a mi sempre m'ha semblat bastant horrendo, però bueno, també hem de tenir en compte una cosa: hi ha molta gent que no sap què és el cuir. Diuen, porten sabates de cuir i no saben el que és el cuir. D'altra banda, també el cuir és un producte que no és gens sustentable, perquè la pell, com a material orgànic, perquè no es podreixi, se li ha de donar un tractament amb metalls pesats que deixen residus molt contaminants. Però hi ha moltes alternatives al cuir i no val la pena que encara en fem servir, en absolut. També aquí us he posat altres tipus de pell. El cuir, perquè és el més evident, no? Perquè és el que més es fa servir. Molta gent no relaciona amb el que és la indústria de amb el que seria la indústria de l'explotació dels animals. Sí que molta més gent estaria en contra de portar pells així més ostentoses. No obstant, aquesta gent potser sí que portaria cuir, però bueno, hem de tenir en compte que hem de ser coherents. Actualment hi ha molta més consciència respecte al fet de portar pells. Fa uns anys sí que es considerava més, sobretot per les senyores, es considerava més un símbol d'estatus social alt, però avui en dia aquesta demanda ha baixat molt. No obstant, aquí us he posat aquesta foto, que surten barrets, punys i colls, perquè com que els abrics de pell clàssic ja no es venen tant, perquè ha crescut la consciència, ara el que fa la indústria és intentar trobar més sortida
amb la decoració de brics normals o de materials sintètics, però si posar-hi doncs, adornos en els punys, en els colls, que sí que són pell de veritat, i molta gent ho porta i ni tan sols sap que és pell. També perquè a vegades els hi han donat un tractament que fins i tot pot anar a la rentadora, o perquè tenen preus molt assequibles i la gent no es planteja que allò sigui pell. Però hi ha molts abrics d'aquests que porten en les caputxes, en els colls, així com una pell, molts és pell natural. I molta gent de la que porta no ho sap, ni tan sols s'ho imagina. Es pensen que és algun tipus de material sintètic, perquè avui dia també hi ha molt bones imitacions. Això hem d'estar alerta, perquè és molt fàcil a vegades. També hi ha robes que estan mal etiquetades. Ell no ho posen que és pell, però si ho cremem i té aquella olor queratina, podem comprovar que realment és pell. Això hem d'estar alerta. I també moltes persones argumenten sobre les pells ecològiques. Les pells ecològiques són una gran farsa, perquè el que significa és que en lloc de capturar un animal en un ecosistema, en el seu hàbitat natural, el que fan és haver-lo criat en una granja. I això implica que un animal l'hagin tingut engabiat tota la vida per destinar-lo a fer un abric de pell, la qual cosa és encara més cruel, perquè aquell animal mai ha pogut tenir la seva llibertat. Un altre camp també dels més importants, i potser el que la gent més desconeix, és el camp de l'experimentació. I moltes persones a mi m'han argumentat que l'experimentació amb animals és algo que els sap molt greu, que els dol molt, però que entenen que és un mal necessari, perquè si s'experimenta amb finalitats mèdiques es pot fer un bé molt gran a la humanitat. Això és un argument que penja molt d'un fil, perquè són molt pocs els experiments amb animals que realment hagin servit. La gran majoria han sigut un frau científic o no han portat enlloc. I en realitat, de tots els experiments que es fan amb animals, la gran majoria no es fan amb finalitats mèdiques, sinó que la gran majoria es fan amb finalitats militars i amb finalitats comercials. Per exemple, molta gent no sap que els detergents, els xampús, les cremes, els cosmètics, etc., s'experimenten amb animals. No obstant, no ho fan totes les marques. Per tant, val la pena informar-se de quines marques ho fan i de quines no, per tal de no comprar aquelles que sí que ho facin. En el que és l'experimentació mèdica, doncs ja us deia, en realitat és molt difícil que hi hagin experiments que es facin amb animals que serveixin. Per exemple, molts estudis que s'han fet per intentar trobar una vacuna pel VIH s'han fet amb grans simis, amb ximpanzés, per la seva similitud genètica amb l'ésser humà. No obstant, virus com el VIH, que són virus que és el virus de la immunodeficiència humana, només afecten l'espècie humana, i tot el que s'ha fet amb ximpanzés no ha servit de res, perquè el VIH no afecta els ximpanzés. És un virus que només afecta els humans, igual que hi ha determinats virus que només afecten a determinades espècies. I moltes vegades les reaccions que tenen determinades substàncies o determinats medicaments amb els animals no són les mateixes en els éssers humans. És un cas, per exemple, clàssic, el de la penicil·lina, que amb molts animals doncs, és mortal, i en canvi doncs, amb els humans és efectiva. I així, moltes vegades també s'experimenta amb animals pel fet de trobar subvencions, de donar una aparença de rigor científic a estudis que en realitat no porten enlloc i que retrasen en molts casos el que serien les investigacions científiques serioses. I sobre l'experimentació militar, en realitat no us puc dir molt de cosa perquè són secretes i és molt difícil accedir-hi. No obstant, se sap alguna cosa, a vegades doncs, s'han ferit animals per provar determinades armes, per provar substàncies tòxiques, a vegades també es fan experiments en què se li tira doncs, algun tipus d'arma o es prova algun tipus d'arma amb un porc o amb un gran simi perquè després els soldats aprenguin a curar-lo. Hi ha experiments de molts tipus, no? Perquè malauradament doncs, la indústria militar és molt important, se'n sap molt poc, o també, per exemple, segurament sabeu dels experiments d'enviar animals a l'espai, no? Que hi van haver gossos, que van ser molt famosos de tot això. I és la més gran de tota la vivisecció, la més és la relacionada amb les qüestions militars. I després la indústria de l'entreteniment, que el nostre país doncs, és potser el més representatiu en tot això, no només amb les curses de braus, també amb els correbous i amb molts altres animals.
no només aquestes festes cruels que són part de la nostra cultura, sinó que també existeixen els zoològics. Moltes vegades hi ha nens que diuen que els agraden molt els animals, els seus pares pensen doncs el portarem al zoo, i en realitat el zoo no és l'hàbit natural dels animals, no és un lloc on puguin desenvolupar el seu comportament natural. Per exemple, aquí us he posat una foto de l'elefanta Susi, que és una elefanta que no està ni en el seu clima, que no es pot relacionar amb els seus congèneres, que no té l'espai al qual qualsevol elefant necessita disposar-ne, no pot desenvolupar la seva vida, no? I potser molts nens van al zoo i veuen que és un elefant africà, que cada dia camina 20 quilòmetres, que menja determinades coses, que a l'hivern fa una cosa, a l'estiu una altra, i no poden veure res del que ha de fer aquest animal, perquè està privat d'estar en el seu entorn natural. I cada animal, un dels seus drets hauria de ser poder viure en el seu hàbitat natural. Una altra, doncs, són els circs. Afortunadament, a Catalunya hi ha gairebé 50 ciutats que ja no permeten el circ amb animals, però encara és un espectacle que forma part del nostre dia a dia. Els animals en el circ no s'ho passen bé. No és lògic, per exemple, que un cavall estigui content de tenir un animal que és un depredador a sobre, igual que no ens agradaria que ens ho fessin a nosaltres els animals també. Els animals també tenen l'instint de fugir quan veuen un depredador o quan veuen foc. Cap animal saltaria per aros de foc. Un animal veu foc i se'n va corrents perquè saben que el foc és perillós. Només s'aconsegueix que facin aquestes coses tan surrealistes a base d'uns ensinistraments que moltes vegades són cruels amb ells i sempre desnaturalitzen el seu comportament. Cap animal es comporta com el circ. El circ no té res de natural, és una gran injustícia. I també és un entreteniment, i en el nostre país també és molt representatiu la caça esportiva o la pesca esportiva. Moltes vegades aquests animals que es cacen ni tan sols s'aprofiten com a aliment. És senzillament una activitat on a vegades doncs, hi ha certes persones que s'ho passen bé, que hi paguen les seves frustracions, o que és una activitat que està molt de moda per anar i tancar certs negocis. No? Nosaltres també doncs, tenim un rei que també doncs, és molt aficionat a la caça esportiva, malauradament. No? Nosaltres paguem els nostres impostos aquí i uns elefants moren a l'Àfrica. I és una activitat moltes vegades que molta gent associa amb l'alimentació i ja no és així, és més una espècie d'esport, tot i que òbviament jo a la caça no li diria esport, no s'ho mereix. Bé, anem a veure les opcions que hi han i que són lliures d'explotació i de crueltat amb els animals. El que és l'alimentació vegana? Jo quan els explico a moltes persones que soc vegana, persones que no em coneixen o que no saben què és el veganisme, es pensen que això ha de ser algo molt complicat i que ha de ser realment una dieta molt sacrificada. No obstant, no és això, perquè com jo abans us deia, els vegans no ens tenim per què privar de res, no tenim per què excloure res, senzillament ho hem de substituir. I això és molt més senzill del que sembla. Per exemple, la llet de vaca, que s'ha fet servir sempre, es pot substituir, es pot reemplaçar sempre tant per dolç com per salat per la llet de soja. I si hi ha persones que no els agrada la soja o que tenen al·lèrgia a la soja, que és algo molt comú, poden fer-ho per llet d'avena, per llet d'arròs, per llet de mill, per llet del que sigui, perquè hi ha molts tipus de liquats vegetals que poden reemplaçar perfectament la llet de vaca. També, per exemple, el cas de l'ou. En el cas del salat, per fer, per exemple, truites, és molt indicada la farina de cigrons. En alguns casos també es pot fer servir la de blat de moro, però el que més us aconsellaria és la de cigró. I poden sortir unes truites molt ben fetes i que, a més, no tenen colesterol. O sigui, les podeu donar a persones que sí que haurien d'excloure l'ou de la seva dieta per motius de salut. També, per exemple, la mel. No he parlat de les abelles, però per coherència, si parlem de respecte a les vaques o a les gallines, també hauríem de tenir respecte a les abelles. I, per exemple, la mel la podem substituir pel xarop d'atzavara o sirope d'àgave, que ara és un producte que s'ha posat molt de moda perquè no fa pujar l'índex glucèmic a la sang, que és un producte fins i tot tolerat per alguns diabètics. També hi ha altres casos per substituir la mel. En el que serien remeis naturals es pot fer servir l'equinàcia o l'eucaliptus. També, per exemple, doncs, la carn. Hi ha moltes maneres de fer receptes tradicionals com els canelons o la salsa bolognesa, doncs posant-hi proteïna de soja, posant-hi puré de fesol, posant-hi seitan i moltes altres coses.
No només és la soja, a mi a vegades em diuen que és que nosaltres mengem molta soja. Un menja molta soja si realment vol, però qualsevol cosa que es faci amb soja es pot fer fins i tot amb llegums mediterranis, com els cigrons, o com les faves, o com altres tipus de llegums. No necessàriament ha de ser sempre la soja. Sí que la soja és la que més de moment s'ha fet servir, però cada dia jo no em deixo de sorprendre amb les innovacions que hi ha. I els formatges i els làctics. Es poden substituir pel tofu, com si fos el formatge fresc, o el que diuen queso de Burgos, o també es poden fer formatges o altres productes similars als làctics a través dels derivats de la soja o d'arròs. També ara n'estan sortint varietats d'avena i d'altres productes. Principalment s'ha fet amb la soja, però cada vegada s'està innovant més. Els peixos i els mariscos. Es poden fer sopes de peix o altres productes, sobretot amb algues. Les algues també tenen moltes possibilitats, i les mantegues per les margarines. I així podríem fer una altra xerrada. Cada vegada hi ha més innovacions. Jo, com us deia, els vegans no ens hem de privar de res, senzillament substituïm, i tot es pot substituir. També doncs, en el que és la indústria de la moda, aquí us he posat unes sabates que jo no les portaria, no hi sabria caminar, seria molt dolorós per mi, però bueno, és un exemple per dir que hi ha sabates sense pell, i no necessàriament de plàstic, perquè òbviament el plàstic també té un impacte ambiental i moltes contradiccions, també es poden fer a base de fibres vegetals o a base de materials reciclats, i es poden fer sabates per tots els gustos, tant com sabates d'aquest tipus, com calçat esportiu, com calçat per anar a la muntanya o pel que vulgueu. Hi ha marques que ja no treballen en cap tipus de pell ni cap tipus de producte animal. I en el que són els accessoris, els cinturons, les bosses, etc., es poden fer doncs, així d'estil més tradicional, de fil, de productes reciclats, que ara és un tema doncs, que també s'està innovant molt, o d'altres tipus de fibres vegetals. No tenim per què deixar d'anar a la moda, perquè li agradin a la moda si es vol fer vegades. És tot perfectament compatible. I en el que us deia doncs, els productes cosmètics, una cosa que sí que podem fer de forma activa com a consumidor és no comprar aquelles marques que experimenten amb els animals. Això és tan senzill com informar-se de quines ho fan i quines no. Hi ha marques que tenen molt de prestigi, que fan cosmètics de molt bona qualitat i que no experimenten amb animals i tampoc fan servir productes derivats dels animals en la composició dels seus productes. I en el que és la indústria de l'entreteniment, doncs us parlaria sobretot de les alternatives als zoològics, perquè circs sense animals també n'hi ha moltíssim. Per exemple, el circ de Soleil, que és el més prestigiós del món, no fa servir animals. Més aviat els circs que tenen prop prestigi són els que fan servir animals, i pels nens que els agradi molt anar a veure animals, doncs jo els animaria a fer-se voluntaris d'una protectora. Les protectores en aquest moment de crisi econòmica tan greu necessiten molta ajuda, necessiten suport de molts voluntaris. També doncs, es poden visitar centres de recuperació d'animals que no tenen res a veure amb els zoològics, no es lucren a costa de tenir els animals, o també doncs, santuaris o altres tipus de refugi que malauradament encara en societats com la nostra són necessaris. I bé, fins aquí doncs, la meva xerrada, no sé si teniu comentaris, també si algú no està d'acord amb mi també ho pot dir, també ho podem comentar i donar-vos les gràcies en nom de l'Associació Animalista Libera i en nom meu.